de vindre tot de cantar l'últim, no? I a quina hora... Quan toque, toque. Continua estant així el poema de Salomé. Si algú ja llegeix, li diré que... Mateix, no? La casa dels Puigredons. La casa dels Puigredons domina la vall des de la seva cabanya. Ahir no fou un dia igual als altres dies. No fou una jornada rutinària, més sobre la consciència una maleïda paraula impronunciable. Causa recompte, anàlisis, d'alfa a omega, somni a somni. Ombra a ombra avança lenta i segura l'aigua del riu, capellada de l'espillera dels moments feliços que ens portaran incertesa o calma, la marinada en un mar d'antenes que lluita per sobreviure al paradís. Tomba la veu eixida de la cambra amb grosses palmeres, boques sordes criden sense ser escoltades per ningú. La pietat de Maria, solemne en un, és un gel molt ben pintat. Màquines de matar trituren éssers humans i fumiguen. Mai no sabrem amb certesa el perquè de tanta infàmia. Normes morals destrueixen la dignitat de les persones. Hem nascut per a la vida, no estem fets per a la mort. Capaçment omplint de prejudicia el sagrat parlament. Comejant la inclusió amb lleis que cremen la planera justícia. Sempre les llibertats del desheretat de la terra, mai les prebendes dels poderosos i dòcils servents, boques i boques que clamen, bategen i sagnen. La casa dels Puigredons domina la vall des de la seva cabanya. Avui no serà un dia igual als altres dies, no serà una jornada rutinària. Llua el sol, el blau celest governa el paisatge, la noia dels teixants elàstics corre, salta, es pentina. Arribarà el dia clar de primavera, ombra de salsa, arribarà port la llunyana barca en son periple incert. Arribarà la calma tan esperada que ara es crema. Arribarà la lletra de la cançó que tant li agrada a